351. M'he dormit? Sí, la meva conversa d'ahir a la nit era molt avorrida. No. Ai, no sé què m'ha passat. M'hi trobava tan bé. Ai, quina hora és? Hora d'esmorzar. Ai, tant he dormit? Sí, una mica. Però tenim croissants acabats de fer i cafè. Però d'on t'ho has tret? Sóc un home de recursos, He trobat un forn obert. Sí que ets matiner. La veritat és que no he dormit en tota la nit. Ai. Tenia coses més importants que fer. Saps que tens un dormir molt bonic. No pot ser. T'has passat tota la nit. Contemplant-te, no m'he perdut detall. Ai, estàs rematadament boig. Ai. Vols cafè? Amb una mica de sucre? No, sense. Però encara no m'has dit quina hora és. 9:15. Ja? Ah. Ai, demà m'hauria d'afanyar. D'aquí una hora de ser la casa gran, pentinada, arreglada. Ens venen a fer una foto per un dominical d'un diari, saps? I no ho pots deixar això per un altre dia? No. No. Mira, fa 2 anys probablement me n'hauria escapat, però amb les circumstàncies actuals... No. Els 4 monsolís que quedem hi hem de ser i volen una fotografia de família. Molt bé, però no te'n vas d'aquí sense esmorzar, Molt bé, a les seves ordres, doctor. Així m'agrada, siguis obedient.